Moltes gràcies, Anna. Continuem escalant, ens en anem a la posició número 4. I bé, toca presentar una persona que intentar-ho fer un ciclín és molt difícil, però ho intentarem. Toca presentar l'Enric Ramionet. Una manera que podríem dir d'introduir l'Enric per tots els que el coneixem és que és un llagossarenc sense fronteres, però de molta militància, estaríem tots d'acord. I també sabem que està a un pas de la cobejada jubilació, desitjada. El coneixem bé perquè ja fa temps que intenta arribar a l'alcaldia, però també sabrem tots que amb tots aquests intents ha fet una feina fantàstica per al nostre poble. Va començar com a delegat de parvulari i des d'aleshores no ha parat d'agafar responsabilitats. Sempre n'ha buscat. El Bellmatí, el Butlletí, la Llagostera Solidària o el Casino, entre molts altres. Es va dedicar durant molts anys al món de les assegurances, com Kafka i Torra. Com bé dir ell, doncs d'alguna cosa hem de viure. Si li proposen escriure articles, ho fa, i ho ha fet en moltes ocasions, per diferents publicacions, com per exemple El Punt, el Butlletí del nostre poble de Llagostera o Les Gavarres. També ha publicat un parell de llibres d'història i si el trobeu i alguna vegada us convida, li podeu demanar que us prepari una bona brandada de bacallà. Endavant, Enric. Moltes gràcies, Edgar. De fet, jo soc dels reincidents. Ja no és la primera vegada, ja sabeu, que formava part de la candidatura en l'última ocasió i es tracta de dir aquí per què ens presentem per CUP, en aquest cas per CUP Alternativa. En tot cas, dir-vos que, de fet, jo no sabria en aquests moments on em presentaria per cap altra formació política. És allà on he trobat les respostes més satisfactòries i encara que probablement no tingui l'aspecte més habitual dels copaires, els que surten a Polònia o així, amb allò dels jerseiots i les rastes i els pírcings. El de les rastes potser en circumstàncies més propícies m'ho plantejaria, però en tot cas jo entenc que si un observa el món, si un veu els reptes del present i un veu els problemes que tenim, no es pot ser sinó independentista, i no es pot ser sinó anticapitalista, i no es pot ser sinó antifeixista i antiracista, i evidentment un s'ha de sentir molt content acompanyant i notant la complicitat amb aquest nou feminisme que té tanta motivació i tanta raó de ser i que en la nostra formació és molt viu. I també amb les complicitats, amb aquesta creixent consciència sobre els problemes mediambientals que cada vegada és més present a les nostres formacions i que en realitat planta cara i sempre, no falla mai, en les agressions que contínuament amenacen el territori. He estat, suposo que no és cap secret, regidor de l'Ajuntament, ho soc ara, encara. He estat, entre altres coses, regidor d'habitatge i regidor d'una cosa que nosaltres amb una certa pretensió, amb molta ambició, anomenem sobiranies. En tot cas, vull reivindicar la feina feta, dir que ens sembla que en aquests àmbits estem treballant de manera correcta, que estem avançant, que estem en el camí adequat, reivindicar la feina que s'ha fet a habitatge, d'entrada, situant-lo com a problema essencial, reconeixent-lo com un problema essencial i creant les bases per a la seva solució. Nosaltres sabem que l'objectiu no és fàcil, l'objectiu és obtenir un sostre digne per tots els llagossarencs i sabem que per fer-ho hi ha polítiques que són fonamentals i essencials. Una és mobilitzar l'habitatge tancat, l'altra és fer créixer tot l'habitatge destinat a polítiques socials. Nosaltres podem donar xifres, hem passat a Llagostera des de l'inici del mandat de 3 més o menys habitatges destinats a polítiques socials als 30 que tenim en l'actualitat. En tot cas hem fet també esforços en relació a la mobilització d'habitatges i això crec que al final ha acabat donant fruits que són més o menys perceptibles. En definitiva, estem en el bon camí i entenem que és fonamental no abandonar-lo. Quant a la política, quant a la regidoria aquesta que nosaltres vam crear i que hem definit com sobiranies, d'una manera pretensiosament, certament, del que es tracta al capdavall és una mica que allò en alguns altres moments es havia definit com construir la república per baix o des de baix. Es tracta de reapropiar-se, d'apoderar-se
de recuperar a vegades dels recursos i dels serveis que no s'han de cedir a la mercantilització. Tot i que he fet una lletra tan petita que encara que ho vulgui mirar tampoc ho acabo de veure. Doncs és important no cedir-los a la mercantilització i poder-los utilitzar en benefici dels interessos col·lectius. Fer-ho no només és més eficient, no només es pot gestionar més democràticament, no només sovint és més barat, sinó, per poc que ens hi fixem, el que s'aconsegueix és no cedir-lo, no alimentar alguns dels nostres pitjors enemics. Si observem les companyies, les grans empreses que opten els contractes públics, hi podrem identificar clarament, fàcilment, gent que ens són hostils com a poble i a vegades hostils fins i tot com a espècie. En tot cas, per tot això, és per tot això que nosaltres sempre parlem, com deia en Fidel, de la residència geriàtrica pública, parlem de l'habitatge públic, parlem de la zona blava pública, parlem de l'aigua pública, parlarem fins i tot de les xarxes de distribució públiques o d'un contracte de neteja municipalitzat. No sempre és factible, no sempre amb les forces exclusivament de l'Ajuntament és possible, segurament en molts moments calen aliances, però en tot cas el que sí és claríssim és que això s'ha de tenir com un objectiu claríssim, com un principi bàsic per fer-ho quan sigui possible. I res més. Jo el que també diria per tancar és que estic molt content de formar part d'aquesta candidatura, que jo identifico gent que és trempatíssima, generosa, preparadíssima, i que per tant és un honor formar-ne part. Jo diria que per aquí, ja sé que no puc ser objectiu, que no sóc objectiu ni puc ser-ho, però jo diria que per aquí circulen les millors energies d'aquest país i d'aquest poble. Moltes gràcies.